que sé que els meus companys estan amb moltes ganes de veure la seva foto, que aquest any hem de dir que ha eixit molt bé, ho podreu veure i crec que coincidirem, o sigui que... Almenys a algú. Bueno, primer suposa que van els alumnes de Ciències, així que per favor, Rafa i Ernest, pugeu a l'escenari. Pues Inés i Irene, també. Doncs ara, sí, no? Doncs sí, primer anem a passar amb el de Ciències i anem a començar amb Juan Enrique Chiva Celades. Ara passem amb Adrián García Pérez. Ara l'alumne que ha fet el millor discurs... Bueno, l'ha sigut fet per Carlos, realment. Molt ben llegit, la veritat. Ens ha encantat tot. Marc Julián. No se os olvide, ¿eh?
Sara Simón Montoliu. La cantant Tamara Belles Monfort. Un poc estrany perquè ja fa temps que no el veia, la veritat, però sí. Juan Carlos de la Rosa Mollón. El Kadiri. Una gran companya de classe i perdó per totes les vegades que t'he dit quins eren els deures. Andrea García. Sara Lozano Ortiz.